i fem una cosa senzilla i després mirem, no? Perfecte. Vale. El casual neix als Estats Units a l'any 50 en el món empresarial. És el dia en què els treballadors es treuen el vestit, els tacons i la corbata i poden anar a treballar d'una manera més relaxada. I l'objectiu és que sentin bé, que sentin a gust i que siguin més feliços. Això està demostrat que millora la vinculació amb l'organització i que millora la productivitat. Partint d'aquest símil, hem implantat al nostre centre el divendres casual, que és el dia en què ens traiem la bata, sortim de la consulta i dediquem el temps a la reflexió i a la implantació de les noves propostes organitzatives de l'ICS. Els objectius són dotar els professionals de temps per a la reflexió, gestionar proactivament el treball, flexibilitat horària per una autogestió del temps. Aquest dia aprofitem per revisar l'agenda i gestionar-la segons les necessitats dels nostres pacients, amb la finalitat de desburocratitzar la consulta. Aprofitem també per fer reunions multidisciplinars on tractem temes com l'acreditació de qualitat, recerca i casos clínics. Els divendres casuals també aprofitem per fer formació en grups multidisciplinars sobre treball en equip, lideratge i competències professionals. En quant a resultats, hem reduït la llista d'espera fins a un 50% amb molts bons resultats assistencials. D'altra banda, hem aconseguit que els nostres usuaris facin un ús responsable dels serveis i ha millorat molt la satisfacció dels professionals. El casual per mi és innovació. Organització. Antiestrès. Desconnexar. Qualitat. Flexibilitat. Pràctic. Confiança. Companyerisme. Eficiència. Motivador. Benestar. Cohesió. Utilitat.